Doncs seguim aquí, a la pista del Turó de la Peira, i estem ara amb un dels jugadors emblemes d'aquest club de la Montsant, i és el Lluís, que, bé, primer de tot, escolta, 37 anys tens ara, però correcte, portes des del 13, això són 24 anys jugant a aquest club. Correcte. Déu-n'hi-do, sí, sí, no? Bueno, tota la vida, tota la vida. La veritat és que... Tu ets d'aquí, més del barri. Jo soc del barri, de tota la vida. He vist tota l'evolució del club, de la gent, de... Bueno, la sensació d'estar amb els amics des de petit, i bueno, això no té preu. No, d'un club que amb 40 anys ha canviat, però a nivell de que ha augmentat de jugadors, sí, ha augmentat de nens i nenes, però no l'essència, no? No, no hem de perdre mai això. Nosaltres som gent de barri, gent del Turó de la Peira. Pensa que nosaltres vam començar, no sé, potser 4 o 5 equips, i ara som 32 equips, diria, amb equips femenins, amb una evolució de tot, de les famílies, de la participació de la gent. O sigui, no sé, jo crec que ni els millors pensaments fa 24 anys haguéssim pensat d'arribar al punt que estem ara. No, i a més a més, que tampoc us canviï la infraestructura, perquè heu passat de la jaula famosa, que jugàveu abans aquí, sí, i no, volem seguir l'essència, ara ja no sí, ens tornem no, senyoritos. No, ximalites, no. Nosaltres és això, o sigui, el dia que perdem això no serem la Montsant. Què recordes d'estar a la jaula? Sí, jo recordo, bueno, els partits, recordo equips que venien aquí i no volien entrar a jugar, no volien entrar als vestidors. Hem jugat contra el Barça, contra Indústria, Santa Coloma, aquí a la jaula, i són records que ara tenim això i és una passada per nosaltres, però això va a l'essència i això va a la memòria dels que són montsaneros de tota la vida. Clar, hi ha aquesta essència de club que també es transmet, perquè tu ara no ho ets, però has sigut entrenador molts anys, has entrenat en un juvenil exitós, si recordar, total, però ens ho explicava abans el Ramon també, no? Aquesta transferència de valors a través de que els propis jugadors sou els primers que aneu a fer entre entrenadors. També. Això és el que, o sigui, és passar això que diuen de passar de pares a fills, doncs això és el que hi ha. O sigui, aquí és de jugadors, després et posen a entrenar, per generacions, després, bueno, és tot un conjunt de... Es fa una xarxa, un vincle entre... Nosaltres venim a veure els nens jugar, després al cap de setmana els nens estan aquí, famílies, o sigui, s'ha fet un caldo de cultiu fantàstic. Hem pogut entrevistar inici el programa al president, amb tota la seva passió, el seu valor. Aquest és el programa número 100 de la Frontal. Una de les coses que estem explicant és la història de la gent que hi ha darrere els clubs, no? La gent que... I crec que el Pico és un exemple clar de que un club sense ell no existiria. No, total, o sigui, la Montsant sense el Pico seria impossible, inviable. Ja no només a nivell de club, no? Que ara també el Ramon està fent un paper superimportant, sinó a nivell de persona, no? O sigui, nosaltres al Pico, clar, el que et deia, jo porto 24 anys, era un nen quan vaig començar aquí, i amb molts nens d'aquí del barri, que, bueno, doncs gent humil del Turó de la Peira, i ha fet una feina a nivell social, sobretot, que crec que mai es podrà valorar tot el treball que ha fet ell a nivell d'això, no? De xarxa, de pujar amb els nens, de cuidar les famílies, de petites coses que per nosaltres diu molt. Clar, tu n'ets un exemple més que també hi posa el teu gra de sorra. Tu ets professor. Sí. I ajudes també els nens, els hi fas classes de repàs, classes correcte, personals, no? Correcte, sí. Aquí vam... És un projecte que tenim ja fa... Aquest és el 11 curs. I van començar una mica, la idea era els nens que els hi costés una mica, doncs fer una mica d'ajuda, no? I es van posar un altre company que jugava aquí amb mi, i alguna mamà també ha fet de col·laboradora, ara la filla d'un exjugador també m'ajuda, i bueno, és això, no? Una mica, ho hem fet una mica extensiu també al barri, perquè nosaltres fem molta xarxa, com t'he dit abans, amb el tema del barri i tal, i doncs les escoles del barri que tenen nens que els hi costa, doncs ja es posen en contacte amb nosaltres i fem una mica d'això, no? De reforç i ajudar al màxim que puguem. Clar, parles molt del barri, de la importància, perquè segurament gràcies a que pugui haver una pilota entremig, que el nen pugui jugar a pilota, intenta evitar altres problemes. Totalment. O sigui, el que abans deies de la jaula, nosaltres érem petits i estiguem tot el dia jugant allà. Tot el dia, totes hores, a la nit i tot. O sigui, era no parar. I mentre estàvem allà, eren moments que no estàvem fent altres coses, que no tocava per la nostra edat, en canvi estàvem jugant a futbol, estàvem en un ambient sa, i això, per exemple, és el que et dic, el Pico ha tingut molta culpa d'això, perquè venia, vinga, ara fem un 3X, vinga, ara no sé què, i sempre s'estava animant, sempre s'estava, doncs, això, motivant per estar fent el futbol, que ara s'ha perdut una mica aquest futbol de carrer, no? Però abans ens estalviava de moltes coses que no tocaven.
a la part esportiva, tu encara segueixes jugant, sí, ets el capità del sènior. Bueno, no, escolta, ets el capità del sènior, que aquí sempre dieu, bueno, no, aquí venim, l'important és això o tal, sí, però heu pujat a segona B. Bueno, és... I no sé si t'ho esperaves, si et deu els teus càlculs allò, abans de retirar-me, no, encara jugaré nacional. No, o sigui, per mi és un somni, m'ha vingut una mica tard, però és un somni estant, això, no? Que puguin venir aquí, que la nostra graderia, no? Les nostres famílies puguin veure aquests tros de jugadors. I per nosaltres, doncs, al final som un equip de barri, un equip d'amics, que nosaltres doncs, ens subvencionem nosaltres mateixos tot el que és l'activitat de futbol, viatges, dietes, tot. I bueno, estem en una lliga que no és ens pertoca per infraestructura, per essència de club, però nosaltres competim sempre al 200%. Això que no ho dubti ningú, que no serà fàcil. N'estem segur i ben orgullosos. Sempre, això sempre. Molt bé, gràcies, Lluís, i molta sort. Molt de gust, gràcies.